Us presento un pis a Vilassar de Mar, al carrer Rosari, tocant a la carretera Argentona. És un pis de tres habitacions, amb bany i aseo. Té una terrassa àmplia i unes vistes molt agradables a tota la zona de muntanya del Maresme, amb vistes al castell de Burriac, a Montcabré i a tota aquesta zona residencial, que tot són casetes. Per tant, és un pis que té molta llum. Tenim una terrassa àmplia, que podem ficar una taula, unes cadires. Tenim tendall. I aquest, de nou, és el menjador. Punts de llum encastats, tipus halogen, calefacció. I també tenim aire condicionat. Seguim. Anem a veure, un cop vista el menjador, anem a veure el... La seu de cortesia. La cuina. La cuina té una porta corredera de vidre translúcid i està equipada amb forn, encimera, campana extractora i també tenim rentavaixelles, panelat. I aquí hi ha el microones. Hi ha lloc per ficar una nevera tipus combi, un combi en columna. Anem a veure habitacions. Aquesta seria una d'elles. És una habitació individual àmplia. Tenim ja armari encastat, un armari molt ampli de quatre cossos que queda a la propietat. Continuem. Aquesta hora del vespre que estic fent el vídeo ja és una mica fosc, però és un pis pràcticament tot exterior. Aquesta seria la segona habitació, una individual molt àmplia. De fet, aquí podíem ficar inclús dos llits sense problemes. Bueno, de fet, jo diria que pràcticament és doble. I una altra doble, també. En aquest cas, amb un armari fet a mida, amb pont, amb un altell. I aquesta, tant aquesta com l'anterior, donen a una galeria coberta, que ara us ensenyaré, que dona a un pati molt ampli de veïns. I el bany, el segon, bueno, el bany complet, diguéssim, hem vist una seu de cortesia. Aquest seria un bany complet, com veieu, amb banyera, vàter i amb el moble per guardar estris, tovalloles, també amb tot el tema d'il·luminació solventat. I ja per últim anem a veure la terrassa exterior, la terrassa trasera, que seria aquesta terrassa tipus galeria, amb la qual tenim un espai per guardar coses i també tenim l'espai per ficar la rentadora, secadora en columna i un espai per estendre. I aquí darrere, com veieu, també entra molta llum, perquè és un espai amb molta amplitud, exterior i amb molta llum.